Com esteu aquest cap de setmana? El temps serà una mica més variable i insegur, sobretot en comarques de la meitat est. Esperem que aquest dissabte ja augmentin els núvols, sobretot a la costa i prelitorals centrals. I de cara a diumenge aquest augment dels núvols es farà una mica més general, especialment però a la tarda i al vespre, com molt, per tant, cels variables i possibilitat d'algunes gotellades puntuals aquest dissabte al matí i migdia. Alguns d'aquests ruixats podrien aparèixer de forma aïllada en sectors de la costa, de prelitorals centrals, sempre poques pluges, pluges minces, molt irregulars. I de cara a diumenge, alguns d'aquests xàfecs també podrien aparèixer en altres comarques de la Catalunya central, punts del Prepirineu, altres comarques de Girona, però sobretot de cara a la tarda o fins i tot de cara al vespre. Pel que fa a les temperatures, l'ambient serà una mica més fresc, especialment als migdies i sobretot en aquestes comarques de la meitat est, que és on més es notarà una mica més la baixada de les temperatures. De cara als dies vinents sembla que s'anirà confirmant aquesta relativa baixada del termòmetre i, per tant, a poc la tardor anirà entrant. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.